Hola. Avui és el diumenge de l'últim dia del festival Ravals, aquest festival que va començar dijous i que es fa ja fa 8 anys que es fa. És un festival que pretén totes aquelles cultures que conviuen en aquest barri, que conflueixin d'alguna manera i que surtin al carrer perquè tothom pugui sentir-se reconegut i una mica compartit amb la resta de ciutadans que viuen en aquest barri. Ara hem seguit la cercavila, que hi havia el Bouet i la Baqueta del Raval, també hi havia els Capgrossos. Després, també una mica més amunt, que aquelles imatges que es veuen en el vídeo, és d'una part de la Índia, dels Sikhs, que fan una processó i que també hem pogut. Divendres, per exemple, també hi va haver un concert de música pakistaní, de música tradicional, que tampoc no havíem tingut l'oportunitat encara de veure, no? I ara, a més, també en aquell escenari d'allà es farà un concert de música amb estudiants de l'Escola de Música del Raval, que val a dir que això també ha sigut molt important en tot aquest festival, i és que la música, d'alguna manera, és aquell llenguatge internacional que aglutina totes aquestes cultures, ja que evidentment que cadascú té la seva llengua i el seu idioma i que no ens podem comunicar a través de la llengua, però sí a través del llenguatge musical o del llenguatge aquell internacional una mica, que és el que ens fa conviure tots plegats, dintre d'aquest marc que és Barcelona i que engloba totes aquestes cultures on han d'aprendre a conviure d'alguna manera juntes sota el paraigua de la cultura catalana, que és la cultura de la societat catalana. Bé, continuem disfrutant de la festa d'avui i fins l'any que ve.